Soc la Laia Roca i us presento les meves companyes, la Martina Pujols i la Sònia Sánchez. I juntes us presentarem l'estany. L'estany és un element químic amb un nombre atòmic 50 que es troba en el grup 14 de la taula periòdica dels elements. Es representa mitjançant el símbol SN i té propietats químiques molt similars als elements del mateix grup, que és el 14, com ara el germani i el plom. És el 49è element més abundant en la natura. L'estany pot presentar dos òxids, l'òxid d'estany, que es pot transformar en diòxid d'estany, ja sigui per oxidació directa amb l'aire o per desproporció sense aire. S'obté principalment del mineral cassiterita, on és present en forma de diòxid d'estany. Les propietats atòmiques són les següents. Radi atòmic de 140,5, electronegativitat de 1,8, potencial d'ionització de 708,4 i un punt de fusió de 232 graus, que és anormalment baix. Del germani a l'estany és un salt molt més gran que no pas passar del silici al germani, ja que tenen el nivell de ple i per tant augmenta el seu número quàntic principal. L'estany reacciona amb vapors d'aigua i també reacciona amb àcids diluïts, i per això fa que sigui força més bàsic. Aquell metall platejat és mal·leable i s'oxida fàcilment amb l'aire, fet que podem utilitzar l'estany per recobrir altres metalls, protegint-los de la corrosió. Aquest metall presenta diferents tipus d'aliatges. A més, el punt de fusió d'aquest metall és molt important degut a que, com que fon molt ràpidament, es poden generar aliatges. Estructures cristal·lines de l'estany. Hi ha dues formes al·lotròpiques, el beta-estany o estany blanc, amb una estructura tetragonal i unes propietats metàl·liques. A més, és caracteritzat per la seva mal·leabilitat. Llavors tenim l'alfa-estany o estany gris, amb una estructura cúbica de diamant i unes propietats no metàl·liques. Aquest s'enllaça formant xarxes de tetraedres. En condicions de pressió i temperatura per sobre dels 161 graus, l'estany presenta dues formes al·lotròpiques que són la sigma i la phi. L'estany no és atacat per l'aire sec o humit en condicions ambientals. A 1000 graus crema amb una flama blanca i els àcids diluïts l'ataquen molt poc, a temperatura ambient. Aquest atac es fa molt més important en augmentar la temperatura. Ara us explicaré alguns dels usos tradicionals i moderns de l'estany. Primerament parlarem del bronze, que és un aliatge compost pel 10% d'estany i un 90% de coure i altres compostos. Ofereix una major resistència a la corrosió, duresa i durabilitat que no pas el coure. Les propietats del bronze són les següents. Té una densitat de 8,9 grams per centímetre cúbic, un punt de fusió de 830 a 1020 graus degut al 10% de l'estany i un punt d'ebullició de 2230 a 2420 graus, que és molt elevat. Alguns dels usos del bronze són: s'utilitzen parts mecàniques resistents al fred i a la corrosió. També s'utilitza per fer instruments musicals de bona qualitat, com ara campanes, gongs, saxofons, entre d'altres. També s'utilitza per la fabricació d'arpes, pianos i guitarres. I a partir del descobriment de la pólvora es va utilitzar per a fabricar armes, com ara, per exemple, els canons. A més, també s'utilitza per la fabricació de monedes. I com a curiositat, el mètode més utilitzat per a la fosa artística del bronze és la cera perduda o la microfusió. El peltre és un aliatge format per estany, coure, antimoni i plom. L'estany ocupa el 85-99% i el coure entre l'1 i el 4%. És mal·leable, tou, fàcil de deformar i de color blanc. A més, és poc reactiu. Una de les propietats del peltre és la següent, és la del punt de fusió, que està entre els 170 i els 260 graus. Els usos tradicionals del peltre són la fabricació dels ornaments, com que té un punt de fusió de 320 graus, doncs aquesta característica fa que puguem formar els ornaments. I a més, era utilitzat pels romans per formar els aqüeductes durant l'edat mitjana. Finalment, com a curiositat, cal dir que el peltre és el substitut econòmic de la plata per les joies. I fins aquí el peltre. Els tubs d'orgue generalment estan fabricats d'un aliatge de plom i estany, amb petites traces d'antimoni i coure, per augmentar la seva rigidesa. La proporció de cada metall en l'aliatge dependrà de les característiques desitjades per al tub. Si un tub està fabricat amb una altra proporció d'estany, tindrà un to més brillant i clar. L'estany li proporciona una lluentor especial i duradora. Com a conseqüència d'això, en climes molt freds, els objectes d'estany gradualment es van desfent en pols d'estany gris, no metàl·lic. Per exemple, com és el cas dels tubs d'orgues, en el nord d'Europa es van degradant gradualment. Hem trobat que l'uniforme de l'exèrcit de Napoleó estava format de botons d'estany. Concretament estaven fets de beta-estany i amb el fred de Rússia van patir un procés de degradació, que va fer que passessin a la forma alfa, i aquesta és més inestable i trencadissa.
Algunes fonts també atribueixen en part aquest fet químic a la derrota de Napoleó. A Rússia l'any 1812, en considerar que la desintegració dels botons i els plats d'estany de l'exèrcit francès a l'hivern rus podria haver contribuït a la desmoralització de les tropes que van emmalaltir i, per tant, el seu exèrcit es va tornar més dèbil. Ara us explicaré la soldadura. La soldadura de fil d'estany s'utilitza amb un soldador elèctric que uneix dos metalls mitjançant l'estany. S'anomena soldadura tova perquè té una resistència mecànica baixa i, a més, les unions han de suportar petits esforços. El fil d'estany està format per una mescla entre estany i plom, que aquest es fon en aplicar-li calor de la punta del soldador. El procés de soldadura finalitza quan col·loquem el fil estanyat sobre el terminal a soldar i acostem la punta del soldador. Així es desfà l'estany tant del cable com del terminal i els dos queden soldats. I fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat.